Benvinguts a una nova edició de l'informatiu. Si fa pocs dies l'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, es mostrava satisfeta davant la negativa de l'Agència Catalana de Residus d'autoritzar un abocador de bales d'Ecoparc a la zona de Can Fatjó, ara és l'Ajuntament de Cerdanyola qui es pronuncia sobre el tema. Amb la seva intervenció, la tinenta d'alcalde d'Urbanisme i Medi Ambient, Laura Martínez, ha volgut tancar un debat que considera sense sentit i que alguns, ha afegit, estan fent un ús polític del tema. Martínez ha assegurat i ratifica quina és la postura de l'Ajuntament de Cerdanyola i ha volgut també desmentir acusacions. Ratifico en aquesta roda de premsa, tal com ha dit l'alcaldessa amb mitjans nacionals, autonòmics i locals, que no farem un abocador de bales per recuperar ambientalment aquest clot. Un clot enorme, molt a prop d'una població, d'un nucli de població. I que, com a portaveu del grup municipal socialista, també refermo la posició del grup que, en continuïtat de govern, si arribem a governar a partir del 22 de maig, ratifiquem la nostra posició de futur. Sí que hi ha una declaració de l'Agència de Residus de Catalunya declarant de gran interès el restabliment de l'argilera Almar. Això està presentat a l'Ajuntament. Aquí està. En el seu moment es va declarar de gran interès. Dir-vos que, no obstant aquesta declaració de gran interès, el govern municipal no ha tramitat cap modificació de planejament ni contempla, com ja s'ha dit públicament en els seus pressupostos, en els de l'exercici 2011, que són els que té aprovats, ni en el seu pla de sanejament els ingressos per una activitat d'abocador amb bales. Martínez ha afegit que Cerdanyola no vol assumir més abocadors i per aquest motiu n'ha aclarit qui té la potestat de decidir-ho, és a dir, quines són les competències que té cada administració sobre aquest assumpte. Qui decideix o no si hi haurà bales, en qualsevol cas, en última instància, per molt que hi hagi un interès públic superior, és l'administració local en les seves competències per tramitar un planejament. I mentre no es modifiqui la llei de base de règim local o la llei municipal de règim local, la llei municipal de règim local de Catalunya, això continuarà sent així. Per tant, no és que l'Agència de Residus pugui posar un abocador encara que l'Ajuntament hi presenti oposició. És que no pot. Segons Martínez, l'Ajuntament de Cerdanyola ha sol·licitat una entrevista amb el conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder, però que encara no ha rebut resposta. Bé, sigui com sigui, continuarem pendents de l'assumpte, però ara hem de continuar amb altres temes, i és que el sincrotró ha vist la llum.